Avui tenim amb nosaltres a Miquel Reverter, escriptor de La Ràpita, llicenciat en Filologia Hispànica i professor d'institut. Ha cultivat tant la narrativa com la poesia i recentment ha guanyat el tercer premi de narrativa Vila de la Sénia amb la novel·la Qui dubta d'en Clint Eastwood, un homenatge al cinema negre que ens promet un final inesperat. Miquel, benvingut. Hola, moltes gràcies. Qui dubta d'en Clint Eastwood? És un títol que ho diu tot, no? Per què Clint Eastwood? Què representa per a tu una... Bueno, el títol és un vers d'una cançó d'Antònia Font, un grup català, i igual que ells, jo el que he volgut és retre un homenatge al que penso és un dels grans, afortunadament encara es viu, un dels grans mites del cinema, no? Els actes que hem fet promocionals del llibre, per exemple, aquesta pregunta me l'han formulat diverses vegades, no? I jo sempre faig la reflexió de que actualment, per exemple, a televisió, a qualsevol canal, en un moment determinat, sempre s'emet una pel·lícula de Clint Eastwood. I tant des de la vessant d'actor com des de la vessant de director, penso que és, com dic, un dels darrers grans actors i directors, dels grans mites del cinema, i llavors era, com he dit al principi, era com una mena d'homenatge, retre un homenatge a una figura que penso cabdal, del cine que jo he viscut. Sí, jo t'he de dir que jo com a actor m'ha agradat molt, quan al principi era l'Spaghetti Western, això del córrer, però després quan ja vas començar, jo què sé, una de les pel·lícules que m'ha agradat moltíssim, el Gran Torino. El Gran Torino és una pel·lícula que dius, ostres, que pel·lícula i quin missatge. I com a director és genial, mira la que vulgues, eh? Sí, sí. A més, està encara molt en actiu. Sí, té 90 i pico d'anys. 95 anys, crec que té. Sí, i encara... Sí, sí. Bueno. El llibre és un homenatge al cinema negre. Quines pel·lícules o directors t'han marcat més a l'hora d'escriure aquesta novel·la? Bueno, el llibre està ple de referències al Clint Eastwood. Hi ha referències clarament cinematogràfiques, per exemple, hi ha referències a la dona, per exemple, pensant en Lolita, l'obra de Nabokov. Hi ha alguna referència també a l'Stanley Kubrick, al Resplendor, però bàsicament totes les referències, la majoria de referències són sobre Clint Eastwood. La distribució, a més la distribució estructuralment, el llibre, hi ha una història i la història se va enllaçant en una sèrie d'informació sobre l'actor-director. La sinopsi diu que una càmera s'acosta a les lletres. És una novel·la que es pensa visualment? Sí, és una novel·la també de la qual no es pot parlar molt, no es pot fer molt d'espoiler perquè si no perd tota la seva gràcia. Vull dir, és un homenatge tant al cinema negre com a la novel·la negra. Hi ha la gent que es posa a llegir, igual que les pel·lícules, què sé jo, el Humphrey Bogart, aquestes pel·lícules, per exemple, al principi també és una cosa que també hem parlat molt, no? L'obra comença en un dia plujós, molt grisós, molt tènue, vull dir, són d'aquell cinema que segurament tu també per edat has viscut, d'aquell cinema negre en blanc i negre, de grans moments. El Humphrey Bogart. Molt bé. I l'alcohol maltès. Molt bé. I he pretès això, per exemple, i tornant al món del cinema, al principi, a la primera pàgina, hi ha un homenatge, jo soc de La Ràpita, i hi ha un homenatge, per exemple, al que són els cinemes. A La Ràpita, a la meva infantesa hi havia 3 cinemes, ara actualment no n'hi ha cap. I apareix un dels cinemes recordat, perquè també, dic, t'he parlat de retre homenatges i també és retre un homenatge. I també, naturalment, l'obra està ambientada, una altra de les grans coses, l'obra està ambientada a La Ràpita. Clarament, la gent que conega una mica La Ràpita i que passeja per La Ràpita identificarà de seguida en molts de llocs. Com treballes el ritme narratiu? Com treballo? El ritme narratiu en això? Bueno, hi ha una història que, com te dia, té tots els tòpics i típics
del cinema i de la novel·la negra, i després ja estructuralment, també he parlat abans, hi ha una sèrie d'incidències que fan referència a la figura de Clint Eastwood, que al final tindrà una repercussió cabdal al desenllaç de l'obra. Bàsicament l'estructura és aquesta, vull dir, hi ha una història lineal que va succeint i entre passatges de la història... Llavors, el protagonista, per què? No es pot dubtar d'Eastwood, però el protagonista és detectiu, és un perdedor, és antiheroi... Sí, hi ha diversos... Bàsicament, l'obra la porta un inspector de policia, que és un personatge destrossat i destrossat per l'amor, perquè la dona que estimava l'ha deixat, la dona que estimava ha anat a parar a les mans d'un corrupte, d'un jutge corrupte, d'un advocat corrupte, i després apareix un milionari d'aquestos també que fan diners sense escrúpols i la filla d'allò. I també apareix la gent dels estrats baixos de la societat. Hi ha, com te deia, molts de tòpics i típics. He procurat, també és una de les coses, el tema a l'hora de fer parlar i naturalment, que fossin el més creïbles possibles i, per exemple, els personatges baixos utilitzen un llenguatge naturalment molt característic. Aquí, antes parlaves d'Antoni Font i la seva cançó dedicada a Eastwood. La música t'acompanya mentre escrius? Hi ha música sonora invisible al llibre? No, jo diria que en aquest cas no. En aquest cas no, perquè en altres obres i en altres circumstàncies sí, però concretament en aquest llibre no. És un vers inspirador que m'ha servit per enllaçar, perquè ja t'he dit que el vers, per exemple, l'obra s'acaba, crec que en la referència al vers, per tota la història que ha succeït. Però la música no és ni la música, i pensava ara, ni la banda sonora de moltes pel·lícules, no. Aquí, sense spoiler, tenim un final inesperat. Res no és el que sembla, no? És un tòpic del gènere, però tu hi poses un gir. Com aconsegueixes que el lector no ho vegi venir? Bueno, hi ha algú que sí que s'ho olora, no? Però hi ha alguna gent que, per exemple, a la Ràpita vam fer una presentació i la va fer un bon company, Pep Carceller, i, per exemple, estava llegint el llibre i cada un parell de dies m'interrogava, però això, què significa, això? Dic, no t'ho puc dir, perquè és que si no perd la gràcia. Però vols dir que no ho faràs? Dic, no, sé el que faré. Dic, tu acaba de llegir l'obra i després ne parlem. Després no parlem. Parlaves de la Sénia i este Premi Vila de la Sénia. Què suposa guanyar este premi? Ha canviat en res el teu procés d'escriptura o la recepció del llibre? No, continuo de la mateixa manera com fa, per exemple, 20 anys. Una cosa important, que normalment sempre acostumo a apostillar, és que per exemple, l'obra em permet, que era una cosa que tenia una espineta, que era publicar en Onada de Benicarló, en Onada d'Edicions. És una cosa que tenia una miqueta clavada perquè he publicat en diverses editorials i, naturalment, Onada és un referent aquí a les nostres terres i que no pogués estar fins ara haver publicat en ells me tenia una mica preocupat. El premi de la Sénia ja m'havia presentat i també perquè conec molta gent d'allí de la Sénia i també em feia una especial gràcia poder aconseguir el premi. Ja m'havia presentat. Sempre dic que això dels premis és molt capritxós, perquè naturalment, igual que van poder premiar aquesta obra, segurament hi havia altres obres que també s'ho mereixien. Jo he format part de jurats i llavors sé el que significa. Normalment, quan a un jurat és complicat. Hi ha diverses obres que sempre hi ha diversos membres del jurat que aposten per una o una altra i llavors hi ha un moment que t'has de decidir i... No és fàcil ni agradable. No. Has publicat poesia i narrativa. Aquest llibre veu de les dues ànimes o són molt separats? No, estan separats. El que passa que també és una cosa que acostumo a comentar. Jo faig poesia
potser des de sempre, però em decideixo a començar a fer pública la poesia a partir d'este segle, no? Per exemple, ara fa 3 anys, crec que és, a l'acabament de l'any 2023, si mal no recordo, vam publicar en una associació de la qual formo part, en Mar de Fora, allí a la Ràpita, vam publicar un llibre que era un recull de la poesia del 2008, que eren coses que ja s'havien publicat abans, al 2023, eren 15 anys de poesia. I sempre dic que la poesia m'ha servit, me serveix per a l'hora d'escriure narrativa, me serveix per a buscar noves sensacions, no? El tema de les metàfores, el tema de les imatges, vull dir, darrerament noto que hi ha coses diferents a l'hora d'escriure. Abans era purament més narratiu, intentar allò de què és millor la forma o el tema o la forma, no? Jo penso que abans probablement era la temàtica i ara estic abraçant potser les dues coses, igual la forma com el tema. Miquel, si este llibre fos una pel·lícula de Clint Eastwood, quin títol li posaries? Home, per no fer referència a Clint Eastwood, doncs probablement li podríem dir «Tenies algun dubte?» Perquè de dubtes n'hi ha. Sí, no? De dubtes n'hi ha, sí, perquè tots els personatges, m'has comentaves abans, tots els personatges són personatges que tenen dubtes. I tots tenen, per exemple, no soc maniqueista, no hi ha personatges bons, perquè també he volgut, considero que la gent, naturalment la gent bona significa que té coses més bones que no dolentes, però tothom té, sempre dic, els seus vicis i les seves virtuts. I per exemple, els personatges que apareixen aquí, tots acaben tenint alguna mena de vici o acaben tenint alguna cosa negativa. I quin actor ficaria de protagonista? Home, ara tenim tot això de les noves tecnologies, doncs probablement podríem posar Clint Eastwood. Clint Eastwood jove, no? Sí, que jove, sí. Doncs bé, Miquel, en definitiva el que sí que podem dir als nostres telespectadors és que res és el que sembla, no? Sí, efectivament. I el que també es pot desprendre d'això, la temàtica final d'això, és que efectivament res és el que sembla. Miquel Reverter, qui dubta de Clint Eastwood, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al Canal 56 a explicar-nos el que has pogut sense fer spoilers. Clar, perquè si faig spoiler ja la gent quan se'l compra, la gent ja no se'l comprarà, ja ho sé tot, La gràcia és llegir-ho. És un llibre, no és relativament llarg, té 150 i pico de pàgines. Penso que és un llibre molt amè, el tema de la novel·la negra, les coses aquestes normalment enganxen molt i a la gent li agraden molt. Llavors és un llibre, no és perquè l'hagi escrit jo, però és un llibre recomanable. I a més que el gir al final... Sí, això també és una qüestió de venda, per a la venda. Efectivament. I ara que Sant Jordi, suposo que... Sí, ara... Sí, ara precisament quan estava aquí esperant, aquí entre bambalines, m'estaven tocant, per exemple, d'Amposta i de cara a la setmana vinent, de cara al dia de Sant Jordi, i és un dia bastant atapeït de coses, amunt i avall. Jo em manejo per allà, per el que és Terres de l'Ebre, Tortosa, Amposta, la Ràpita, van sortint moltes coses. I ja no para, a fer molts de viatges. Molt bé, Miquel. Detrás d'este en prepararem algun? Sí, ja estem... no? Claro, no s'ha de parar mai. Ara ja tens... No s'ha de parar mai. Canvies de registre, segueixes en... Sí, prèviament, abans d'aquesta obra, hi havia un altre... Crec que va ser el mateix any, vam premiar una altra obra a Ribera d'Ebre, que era el Premi de Vinebre, i era una temàtica completament oposada. És una cosa que ja havia fet també. És la vida d'un faroner, d'una persona temps que vivien aquelles gens que estaven al cuidat dels fars, i llavors és una obra completament diferent. Vaig canviant de registres perquè sempre he considerat també que la gent que ens dediquem una mica a la creació, la gent que es considera en certa manera una mica artista, penso que l'important és anar canviant de registre, anar canviant de dinàmiques, no?
m'has comentat poesia, narrativa, vull dir, és una cosa d'anar sempre treballant tots els camps. Sí, vaig fent més coses, hi ha més coses pel camí, van més coses. I ara també, allò que parlàvem d'aquest dia de la poesia i la narrativa, també he après, abans probablement quan érem més jovens, les coses mos urgien més, no? Ara ja no m'urgeixen tant. Si no xano i quan veig que la cosa... I fas realment el que t'ha petit. Exacte, quan veig que la cosa m'agrada i veig que la cosa pot rotllar, endavant, però si no xano. No em tiro, no em poso pedres a l'estómac. Miquel Reverter, moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies. Com no és un no parar, algun llibre més vindrem a presentar, això. Espero que sí. Moltes gràcies a vosaltres per la invitació. Gràcies, Miquel.